Hola, què tal? Hem tingut un divendres pel matí bastant tranquil, encara que a la tarda tornarem a tenir aquesta trampa de núvols baixos que taparan el cel i generaran ruixats i tempestes. De moment podem veure aquesta espectacular imatge de la Carme Fradera feta des del Cap de Creus, on veiem aquesta posta de sol tan increïble que dona tanta sensació de pau. Poca pau és la que tindrem aquesta tarda, i és que tornen a aparèixer els ruixats i les tempestes al nostre territori, que deixaran ruixats bastant intensos, entre 15 i 20 litres per metre quadrat, amb tempestes que poden descarregar amb bastanta força i no descartaríem alguna calamarsa. Demà dissabte ja tindrem més calma, almenys un matí molt assolellat. A la tarda tornaran a aparèixer alguns ruixats, però ja seran molt més dèbils i no seran en forma de tempesta. Les temperatures de moment es mantenen estables, màximes que segueixen assolint els 30 graus a molts punts de la Garrotxa. Les mínimes seran elevades, entre 17 i 18 graus. A les comarques veïnes tindrem inestabilitat, sobretot al Pirineu i Prepirineu, i aquestes pluges es poden desplaçar cap a la plana de Vic. A la resta del territori, sobretot a la costa, més calma, alguns núvols, però molt de sol, temperatures plenes d'estiu. I per als pròxims dies esperem ja més calma, no tindrem pluges, sí que hi haurà alguns núvols que ens acompanyaran al llarg del dia, molta més presència del sol i les màximes tornen a pujar. A Olot es poden assolir altre cop els 33 graus.